En el principi, l'agricultura ecològica era molt minoritària, ara ha evolucionat molt, ara la gent està més conscienciada i sí, se pot viure l'agricultura ecològica. Som en Joan, junt amb Petra. Aquest projecte van començar ja fa a prop de 30 anys. Jo tenia ja una consciència ecològica i descobrir això per jo va ser molt interessant. Molt. A nivell mediambiental, una producció ecològica hi ha molta diferència. Diríem, la producció convencional realment no veiem el cost que suposa fer una producció que contamina, perquè la contaminació l'hem de pagar entre tots. A la llarga surt molt més car fer una agricultura intensiva que fer agricultura ecològica. Nosaltres sembrem molt variat, amb molta quantitat d'espècies, poca quantitat en número, però molt variat. Perquè, clar, el mercat ens demana això, que hi hagi varietat, la gent vol trobar un poc de tot a la parada. Els fruiters són de varietats locals. La fruita és molt difícil a Mallorca, perquè necessita molt de tractaments i has d'estar molt damunt. Tractaments ecològics, evidentment, però sí, has d'estar molt damunt. Hi ha pruneres, pomeres, quiquiers, magraners, tarongers també. Els tarongers amb ecològic funcionen bastant bé. Aquí tenim sembrat ceba valenciana i morada. Ens interessa tenir varietat. També tenim ceba mallorquina, que ara l'hem preparada per fer grels. El mercat de Palma va ser un mercat de productors, on donar sortida en el producte ecològic, diríem, de tot Mallorca, perquè influeix en la producció ecològica a Mallorca, el mercat de Palma, perquè motiva molta gent a produir ecològic. És a dir, integrar, diríem, petites produccions a nivell local, evitar la contaminació del transport, consumir aliments freds, al final té moltes avantatges.